Fa més d'una dècada que la ciutat d'Alcoi, i especialment el seu sector empresarial, demanen una infraestructura considerada com a fonamental per a optimitzar l'accés des de Cocentaina. Aquesta àrea s'ubica en dos de les principals zones industrials de la capital de l'Alcoià, els polígons Cotes Altes i Cotes Baixes. En ells operen desenes d'empreses que necessiten treure els seus productes a l'exterior i que es troben amb embotellaments de trànsit amb l'actual regulació per semàfors. Tots ells han rebut una notícia positiva aquest 8 de març amb la confirmació de que serà el Ministeri de Foment qui sufragui el projecte per a construir una rotonda a l'entrada a la zona nord d'Alcoiana. L'Ajuntament ja havia previst inversions municipals en aquest projecte si el govern central no es feia càrrec d'ell. Les obres es valoren en torn als 900.000 euros per a uns treballs que podrien començar en uns 3 mesos, ja que el projecte està ja avançat per part del consistori. L'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat per a 2021, que ha deixat obsolets els comptes prorrogats del govern Rajoy d'anys enrere, ha permès desbloquejar aquesta situació. Una de les grans reivindicacions que fan els empresaris, que fan ciutadans i veïns d'aquella zona que porten molts anys, i com dic, està molt alineat dintre de les palanques i dintre de totes aquelles característiques que han de desenvolupar-se en les inversions que té que fer el Ministeri al llarg de tot aquest any. És a dir, quines són aquestes palanques? És aconseguir una mobilitat molt més sostenible. Tot això és possible gràcies a que tenim uns pressupostos per al 2021 que poden suposar el desenvolupament d'aquest tipus d'inversions. Si no haguem tingut els pressupostos, això no haguera sigut possible. Es marquen un termini de 2 mesos per a poder tindre engestit el projecte en aquests canvis, i són 2 mesos només perquè ja està molt avançat, no? I a partir d'ahí pues, hi ha el procediment administratiu que pertoca. Si anàvem a executar-lo a l'Ajuntament, tindríem que fer-ho en 2 anualitats perquè era impossible per capacitat pressupostària fer-ho en aquesta anualitat, no? I per això estava previst poder-ho executar 2021-2022. Ara, aquests diners van a destinar-se a la millora dels polígons, a altres actuacions dins dels polígons. La construcció de la nova rotonda portarà aparellada també per al COI la recuperació de la titularitat de la travessia de la Nacional 340 per la capital de l'Alcoià, un fet que possibilitarà a l'administració de la ciutat dels ponts escometre millores a aquestes ubicacions amb una major facilitat en no haver de passar el filtre de foment. Només el pont Fernando Reig, com a infraestructura vital, restarà com a propietat governamental, mentre que el carrer Alacant, l'Alameda Camilo VI o l'Avinguda Juan Gil Albert passaran a ser de titularitat municipal. Ciutats de més de 50.000 habitants, jo crec que pràcticament podríem dir que totes, ja no tenen la titularitat a traspassar als municipis. Per tant, el COI seria, per dir-ho d'alguna forma, una anomalia en aquest sentit, perquè portem molts anys reivindicant, de fet, crec que va haver un acord plenari ja en el 2010, per a precisament que es produirà aquesta cessió de la Nacional 340 a la ciutat. Varios projectes, des de l'accés sud, que també requereix d'actuació, si n'hi ha projectes pendents entre la rotonda de Germain, que coneixem comúment, la rotonda del Molinar, ja es pot començar a treballar en aquest projecte de millora de l'accés de la ciutat d'Alcoi. També sabeu que en el carrer Alacant també hi ha també reivindicacions per part de veïns, per exemple, de Sant Pancràs, per a millorar l'accessibilitat i facilitar l'accés al barri des del carrer Alacant. Hi ha molts projectes que eren molt més complicats de desenvolupar al ser carretera nacional i que ara, al passar a ser un carrer urbà, van a ser més factibles. Tant l'Ajuntament d'Alcoi com el govern central consideren que aquest acord beneficia a totes dues parts, desbloquejant una necessitat imperiosa per a una ciutat que la demandava des de fa més d'una dècada.